Ara us explicaré com pujar un vídeo a YouTube. Per començar, heu d'estar dintre del vostre correu electrònic de Gmail, que ho podeu veure aquí, i llavors us hauríeu de crear un canal. Com es fa? Si és que no el teniu encara. Doneu aquí i li doneu a crear canal. Li doneu començar. Si vols utilitzar un nom o vols canviar el nom, depèn del que vulgueu. Ompliu les dades. Aquí poso educació. Podeu canviar a l'icona, però bueno, això després, més tard, també ho podreu canviar. Salveu i doneu a continuar. Ara ja tindríeu el vostre canal creat. Vale? Com es puja un vídeo? Molt fàcil. Aquesta icona d'aquí, li doneu a crear vídeo i el vostre vídeo que ja està editat al vostre ordinador, li doneu a penjar. Ara s'obrirà l'espai. Sobre un tutorial perquè és la primera vegada que ho faig des d'aquesta compte. Llavors seleccioneu els fitxers, per exemple aquest vídeo, li doneu a obrir i es començarà a carregar. Mentre s'està processant, aquí darrere posa processant, s'està processant, ja podeu anar omplint el títol. Aquí posareu el títol del vídeo. Aquí, si voleu, podeu ficar una descripció. Aquí, a miniatura, triarà una imatge del vídeo. Si no voleu la imatge que us tria automàticament, en aquest cas jo triaré aquesta, podeu pujar una imatge del vostre ordinador que hagueu creat perquè sigui la portada del vídeo. Si seguiu baixant, aquí us selecciona si podeu crear una llista de reproducció, per exemple, no sé, escola. Llavors, així podeu anar classificant els vídeos que aneu pujant. Si són d'escola, imagineu-vos que fem del tema de matemàtiques, doncs teniu una llista només de matemàtiques i els podeu anar classificant. Aquí heu de marcar si està creat per a nens o està creat per a adults. En aquest cas seria per nens. Si no hi ha restricció d'edat no cal fer res aquí. A més opcions, això no cal que ho feu tampoc, ho podeu deixar així desmarcat. Etiquetes podeu marcar de què va, per exemple, això com és un stop motion, doncs podeu ficar stop motion. I com és d'educació, també podríem ficar educació, podeu ficar les etiquetes que vulgueu per intentar classificar-ho. Idioma, podeu seleccionar l'idioma també. Jo seleccionaré el català. I en principi res més, el de més ho podeu deixar tal qual. Li doneu a següent, li torneu a donar a següent. Aquí, desa o publica. Aquí hi ha tres opcions. Si trieu el privat, només el podreu veure vosaltres. És a dir, ningú més. Només tu podràs veure aquest vídeo. Si trieu ocult, aquest vídeo el podrà veure a tothom amb qui vosaltres compartiu l'enllaç del vídeo. No estarà públic al YouTube. I si li doneu a públic, aquest estarà públic en YouTube. Un cop heu decidit quina privacitat li voleu donar, el podeu programar també, si voleu seleccionar quan el voleu programar, i li doneu a publicar. I ja està. Aquest és l'enllaç del vídeo, que el podeu copiar si el voleu compartir en algun lloc. I ara aquesta és la part del vostre canal on anireu acumulant tots els vídeos. És l'Estudio. Com s'hi va? Si jo estic aquí al meu correu Gmail, per exemple, aquí accedeixo al YouTube i quan esteu aquí dins del YouTube, aquí aniríeu al canal.
I ja tindríeu el vídeo llest per utilitzar-lo. Cliqueu aquí i el podeu veure al canal de YouTube, comparteix i el podeu compartir a les xarxes socials o aquí teniu l'enllaç.